Autoescola Santa Gertrudis. L'equip Autoescola Santa Gertrudis va pujar al més alt del pòdium en l'11è concurs mundial d'arròs de matances. No ho esperàvem per res, són 130 equips, són molts d'arrossos. És molt difícil, però és així. No és la primera vegada que el cuinat de Cati ha tingut premi. Assegura haver tingut un bon mestre. El meu papa me va ensenyar tot. Fa 10 anys vaig guanyar el primer any i aquí estoy. En total han estat 4 les vegades que el jurat ha premiat el seu arròs de matances. Superemocionant, molt emocionant. Dissabte, Sant Antoni va ser indubtablement l'epicentre de la festa a les Pitiuses. Milers de persones es van atracar a la vila de Purmain. Nos hemos reunido gente de todos lados, yo soy colombiano, gente de Granada, gente de Madrid, de Ibiza, de todos lados. El bon temps va fer que la jornada fos redona. Es una pasada realmente, no sé, una explosión de buen humor, de sintonía, de amistad, de regionalismo. I és que l'edició d'enguany ha estat de rècord amb 130 equips inscrits. Aquest concurs és, sense cap mena de dubte, la competició gastronòmica més característica d'aquest municipi. Este es mi tercer año consecutivo en el arroz de matanzas. El jurat va tastar receptes de tot tipus, des de les més modernes a les més tradicionals. Dolents no n'hi ha hagut cap, són de bons a millors, sempre va prosperant. Cadascú té la seva pròpia tècnica. El caldito hay que dejarlo reposar, el día antes, mejor. El fondo ahí, que coja consistencia. Ese es el truco. Encara que no tots volen compartir el seu secret. Això no se pot contar, això és secret. Però si volem guanyar, això no se pot contar. En posició plata... Lo que el cerdo se llevó. Els tercers van ser els cuiners de l'equip General i Seguros. El jurat també va reconèixer la feina a l'hora de decorar l'estand de la faràndula matancera. El que importa no és guanyar, és venir aquí, passar una bona tarda, passar-s'ho bé i no engatar-se molt. La festa es va perllongar fins ben entrada la nit.